I demà arranca el primer judici derivat del cas policia local. Serà contra el nebot de l'empresari de l'oci nocturn Bartomeu Cursac. La testimoni protegida número 31 de la causa l'acusa d'amenaçar-la perquè no declarés. L'acusat s'enfronta a una petició de pena de 3 anys de presó i se li demana una fiança de 20.000 euros. Aquest dimecres, el jutge instructor del cas, Manuel Penalba, ha imputat dues persones més acusades d'obstrucció a la justícia per intentar desacreditar aquesta testimònia.